Hola a tots i benvinguts a compositioncred.com. Aquí us ajudem a escriure millors redaccions en anglès. Avui concretament el nostre vídeo parla sobre els paragraphs i com utilitzar paraules interessants, com millorar els paràgrafs amb vocabulari. Vull que us fixeu en aquesta fotografia i penseu quin costat us agrada més, el de l'esquerra o el de la dreta, el de l'esquerra que té color o el de la dreta que és blanc i negre. Segurament la majoria de vosaltres estarà d'acord en que el de l'esquerra és més maco, no? Perquè té colors, perquè és més descriptiu, perquè ens impacta més. Doncs una redacció i un paràgraf és exactament igual. La persona que llegeix el nostre paràgraf, la nostra redacció, el que vol és tenir vocabulari que tingui color, vocabulari interessant, no paraules que són molt bàsiques, que són entre cometes avorrides, perquè són de les primeres paraules que aprens en anglès. Molt senzilles, sinó paraules que tinguin contingut, que tinguin cos, que tinguin color. I d'això es tracta, i per això sempre escolliran el de l'esquerra. Veiem un exemple en un paràgraf que tenim que ens parla sobre dos homes que estan cansats, tired. Two tired men had been digging for what seemed like hours. La veritat és que no està malament aquest començament de paràgraf, però què passa? Que tenim un adjectiu aquí, tired, que és massa senzill. Llavors, en el seu lloc, hauríem d'utilitzar un altre que fos més interessant. Per exemple, exhausted. N'hi ha més, però aquest és el més fàcil per vosaltres, exhausted. D'acord? Què passarà si, per exemple, seguim llegint i veiem que diu like hours? Hours també doncs, és una paraula ben senzilla, like hours. Una expressió de temps senzilla. Doncs, si en lloc de dir like hours fem servir la paraula eternity, doncs aquests homes que porten una eternitat treballant en quelcom, doncs és més intens, més interessant, no?, el que estem dient. Si feu pausa en el vídeo segur que trobeu unes quantes paraules més que podrien ser canviades per d'altres més interessants. Per exemple, hate, or something, or quickly, or moved, or showed, beautiful, dirty, seen. Podríem canviar aquestes paraules i en canviar-les, si compareu, veureu que el paràgraf ha millorat i molt. Aquí a l'esquerra teniu una llista de les paraules que substituiríem, que hauríem de canviar, i aquí a la dreta teniu el canvi. És a dir, que en lloc de dir beautiful, doncs jo dic stunning, m'agrada més, En lloc de dir dirty, dic crusty. Però per què dic crusty? Anem a mirar el paràgraf un cop acabat. Fixeu-vos, on abans dèiem two tired men, ara diem two exhausted men. On abans dèiem like hours, ara diem an eternity. I on abans dèiem dirty hands, ara diem crusty hands. Per què? Perquè sabem que aquests homes són arqueòlegs, ens imaginem quina és la seva feina, sabem que treballen amb pincells, que treballen amb aigua, que es barreja amb la pols, que això crea com una mena de fang, que això es fa secar les mans i per això utilitzem crusty. Beautiful era un adjectiu bastant senzill, doncs stunning, perquè si fas una troballa que t'impacta, que et sorprèn, doncs stunning està molt bé. Podríem haver dit surprising, podríem haver dit impressive, etc. I en lloc de dir seen, una cosa que has vist, doncs, què és la cosa? Laid eyes on, has posat els teus ulls en aquella cosa. Doncs, fixeu-vos ara el paràgraf com ha canviat, d'acord? Si el compareu amb l'anterior que tenim aquí, veureu que està molt millorat. Per tant, recordeu que el vocabulari és molt important i més paraules sapigueu, més rica i més interessant serà la vostra redacció i millor nota us ficarà. Gràcies per escoltar i, com sempre, podeu fer un exercici de pràctica sobre això. Adeu!